Hola a tothom, avui venim a parlar de propietats de potències quan es fan servir amb fraccions. Així doncs, comencem. A què és degut tenir una potència d'una fracció? Doncs bàsicament nosaltres suposem que tenim una fracció qualsevol a entre b amb un exponent n, és a dir, a la entre b seria la nostra base i la n seria el nostre exponent. Posem un exemple. 3 quarts elevat a 3. Què és el que observem aquí? Doncs, bàsicament, observem que el 3 quarts s'està multiplicant 3 vegades. És a dir, nosaltres tenim 3 quarts per 3 quarts i per 3 quarts. En total, oi que nosaltres sempre fem la multiplicació en forma de línia? Doncs tenim un 3 per 3 per 3 i un 4 per 4 per 4. De forma que, si nosaltres tenim el 3 per 3 per 3, normalment ho podem pensar com un 3 elevat al cub. I el 4 passa més del mateix, és a dir, en el 4 del denominador, 4 per 4 per 4, el podem pensar també com un 4 elevat al cub. D'aquesta forma, què és el que podem veure? Doncs, efectivament, el 3 quarts elevat al cub es pot pensar com un 3 elevat al cub entre 4 elevat al cub. Així doncs, si nosaltres pensem el a entre b elevat a n, podem pensar en un a elevat a n dividit b elevat a n. D'aquesta forma, per elevar una fracció a una potència s'eleven el numerador i el denominador a aquesta mateixa potència. S'ha de tenir en compte, però, que quan nosaltres tenim una base elevada a un quadrat, o sigui, elevada a un nombre, és diferent a quan tenim això d'aquí. És a dir, aquesta d'aquí està elevant a la n tot el parèntesis, mentre que aquesta n està elevada només a la a. Quan tinguem, per exemple, el 3 quarts elevat a 2, això voldrà dir que tenim 9 entre 16. Mentre que, quan nosaltres tenim aquest 3 al quadrat entre 4, el que estem fent és un 9 entre 4. Llavors hem de puntualitzar que això i això és diferent. Tenim a entre b per c entre d elevat a n. Suposem el cas que el que tenim són 2 cinquens per 3 quarts i tot això està elevat a 2, per dir alguna cosa. Doncs realment aquí el que podríem fer, si seguíssim l'instint de anem a conèixer la jerarquia d'operacions i per tant primer resolc el parèntesis i després faig la potència, nosaltres primer resoldríem això i després ho agafaríem tot. Però en aquest cas el que vull és deixar-ho com una potència. Llavors què faré? Primer de tot multiplico el 2 cinquens per 3 quarts dues vegades. Anem a fer-ho. Nosaltres sabem que una propietat de les multiplicacions és bàsicament la propietat commutativa, que ens diu que en principi l'ordre dels factors no ens altera el producte. Així doncs, si nosaltres decidíssim girar algun element no passaria res. Així doncs vaig a procedir a girar el 2 cinquens i l'ajunto amb el 2 cinquens i després multiplicaré el 3 quarts pel 3 quarts. De forma que què estic fent? Simplement multiplicar dues vegades 2 cinquens i dues vegades 3 quarts. A l'hora d'escriure-ho, com ha passat abans, el que faig és multiplicar el 2 per 2, que és un 2 al quadrat, el 5 per 5, que també és un 5 al quadrat, i aquí multiplico un 3 al quadrat per 4 al quadrat. De forma que, què és el que veiem aquí amb números? Doncs que nosaltres podem escriure que cadascun dels factors de la multiplicació immersa en aquest exponent es pot escriure com a una multiplicació de dos exponents amb el mateix exponent. A entre b per c entre d, tot això elevat a n quedarà igual a entre b elevat a n per c entre d elevat a n. Funciona igual per les divisions? Doncs anem a veure si realment funciona igual. Quan parlem de divisions dintre de l'interior d'aquest parèntesis, nosaltres podem escriure això com a aquesta divisió feta dues vegades en multiplicació, és a dir, ho reescrivim d'aquesta forma. Què passa? Oi que normalment nosaltres estem pensant en que això es multiplica una i una altra vegada? Per això hem posat els parèntesis, si no el que estaríem fent seria un càlcul diferent en general.
I normalment la divisió de fraccions es fa en creu, de forma que jo puc pensar que aquest 2/5 entre 3/4 no deixa de ser el mateix que fer la multiplicació de 2/5 per 4/3, és a dir, jo estic multiplicant la seva inversa. Un cop jo estic multiplicant la seva inversa, ara ja sí que podria treure els parèntesis. Així doncs, en treure els parèntesis, què és el que veiem? Doncs que em passa exactament el mateix que hem vist amb la potència d'un producte de fraccions. És a dir, jo aquí puc explicar la propietat commutativa de forma que se m'ajunten el 2/5 amb el 2/5 i el 4/3 amb el 4/3. Un cop tinc això, jo puc reescriure-ho com a 2/5 al quadrat per 4/3 al quadrat. En principi, com això d'aquí ho havíem tret d'haver fet la multiplicació lògica que nosaltres faríem per fer la divisió de les fraccions, la podem tornar a escriure com una divisió, de forma que això d'aquí jo ho puc reescriure un cop acabat com a 2 al quadrat entre 5 al quadrat, dividit 3 al quadrat entre 4 al quadrat, tornant a deixar el com estava originalment. De forma que nosaltres podem reescriure aquí dalt que al final la divisió o el quocient de fraccions es pot reescriure com una divisió del dividend i del divisor, els dos elevats al mateix exponent. Però què passa quan realment la nostra base a l'hora de fer una multiplicació de fraccions és la mateixa? Anem a veure una propietat que ens hauria de sonar de quan vam fer les propietats dels exponents previs. Per una banda veiem les multiplicacions, és a dir, sabem que en mateixa base normalment els exponents es sumen. D'aquesta manera funciona igual a les fraccions? Doncs evidentment. Nosaltres tindríem els 5/4 multiplicat 5 vegades i els 3/4 multiplicat 2 vegades. D'aquesta forma, realment, quants 3/4 tenim? Doncs tindríem el 3/4 elevat a 7, perquè s'està multiplicant 7 vegades, de forma que és el mateix que fer 5 més 2 igual a 7. D'igual forma que passava prèviament, si nosaltres tenim el 3/4 5 vegades i li dividim 3/4 2 vegades, anem a fer-ho. Quan nosaltres tenim això, què és el que tenim? Doncs, bàsicament, a l'hora de dividir, hem dit que es poden tatxar els números que es repeteixen a dalt i a baix a la vegada. De forma que vaig a tatxar. Igualment posaré els uns perquè ens sigui més fàcil de saber com queda al final i què se'm repeteix. Aquest 3/4 se'm repeteix amb aquest 3/4 i aquest 3/4 se'm repeteix amb aquest 3/4. I tot el que em queda sota són uns i em queden 3/4 a dalt. De forma que al final em queda un 3/4 elevat a 3, entre 1 elevat a 3, però com l'entre 1 no cal escriure'l, simplement escrivim el 3/4 elevat a 3, que és el mateix que fer 3 menys 2 igual a 3. Així doncs, nosaltres podem escriure aquest 3/4 elevat a 3, que és el mateix que fer la mateixa base on se li resten els exponents. Tenim una altra propietat que en si nosaltres ja coneixem, que és bàsicament quan una base té un exponent i aquest exponent se li està fent un altre exponent. Què és el que tindríem aquí? Doncs una multiplicació d'exponents. Funciona igual en el cas de les fraccions? Doncs efectivament sí, de forma que nosaltres podem escriure que un número qualsevol, quan se li exposa un número i aquest número està exposat per un altre, tenim que aquesta base ens queda multiplicada pels dos exponents. Si nosaltres tinguéssim, per exemple, el 3/4 elevat a la 2 i aquest elevat a la 3, sí que estaríem fent un 3/4 elevat a la 6, perquè estaríem multiplicant el 2 per 3. Però què passa si no tinguéssim el parèntesis? És a dir, en comptes de tenir 3/4 a la 2 i ara tornem a posar el parèntesis i elevéssim a la 3, en aquest cas el que estaríem fent seria elevar el 2 a la 3.
És a dir, que el que tindríem en aquest cas seria el 3 quarts elevat a 8. S'ha de tenir molt en compte, llavors, que això i això no és el mateix, perquè aquí estem elevant el 3 quarts en els dos casos i aquí, en canvi, només estem elevant el 2. Una altra propietat que s'ha de saber, bàsicament, és que qualsevol valor de A, sempre i quan la A sigui diferent de 0, i aquesta base estigui elevada a 0, el resultat sempre serà 1, independentment de si és una fracció, de si és una base normal i corrent. Així doncs, si jo tinc A entre B elevat a 0, això sempre donarà 1. Què altra cosa he de saber? Doncs que si jo tinc qualsevol número elevat a 1, és el mateix que tindrà aquest número qualsevol. Així doncs, si jo tinc A entre B elevada a 1, és el mateix que tenir A entre B. Per últim, vull explicar una propietat que té a veure amb els exponents negatius. Què és el que passa? Si nosaltres tinguéssim A entre B elevat a menys n, suposem que tenim un 3 quarts elevat a menys 2. Nosaltres sabem que aquest menys al final equival a una inversa, és a dir, el que hem de fer és girar els valors dient que B entre A elevat a n és el mateix que A entre B elevat a menys n. Però per què ho veiem així? Doncs perquè al fer el menys el que estem fent és dividint. Vaig a fer per aquí la puntualització, divideixo l'1 entre el 3 quarts. Recordem que l'1 es pot pensar com a un 1 entre 1. De forma que ho reescric perquè hi ha vegades que va millor veure-ho així. Si jo multiplico l'1 per 4 el poso a dalt i si multiplico l'1 per 3 el poso a baix, de forma que en el numerador em quedarà el 4 i en el denominador em quedarà el 3. Així doncs, dintre del parèntesis em queda aquest número girat i fora del parèntesis em queda el quadrat elevat a l'exponent. Funciona igual quan nosaltres tenim, per exemple, un 3 elevat a menys 7? Doncs sí, exactament. Bàsicament nosaltres el que tindríem seria la fracció de 1 entre 3 elevat a 7. O, en el cas de tenir un terç elevat a menys 5, si nosaltres ho giréssim, bàsicament ens quedaria un 3 elevat a 5. Això són puntualitzacions que s'han de tenir en compte a l'hora de resoldre certs moments. Per acabar, vaig explicar un cas important de les potències de base 10. Bàsicament, nosaltres sabem que el 10 és un número que cada cop que l'anem multiplicant, és a dir, si jo multiplico 10 per 10, això em dona 100. Si aquest 10 per 10 el torno a multiplicar per 10, em donarà 1.000. És a dir, si jo tingués, per exemple, un 10 elevat a 4, aquí el que tindria seria un 10.000. És a dir, tindria un 1 i 4 zeros darrere d'aquest 1. Què passa quan la n és igual a 0? Això ja ho hem dit. Qualsevol número que la base estigui elevada a 0, aquest resultat em donaria 1. De forma que 10 elevat a 0 em dona sempre 1. Però què passa amb la n quan és més petita que 0? Anem a veure-ho. En aquest cas, nosaltres si tinguéssim un 10 elevat a menys 1, és el mateix que fer 1 entre 10, com acabem de veure. I si tinguéssim un 10 elevat a menys 2, és el mateix que fer 1 elevat a 100. Perquè això prové de 1 dividit 10 a la 2. I si tinguéssim un 10 elevat a menys 3, és el mateix que tenir 1 entre 10 a la 3, que és el mateix que 1 entre 1.000. Quins són els resultats de cadascuna d'aquestes coses? Doncs aquí tindríem un 0,1, aquí un 0,01 i aquí un 0,001. Què és el que podem veure? Doncs que simplement estem movent cada cop més la coma cap a l'esquerra, de forma que aquí escriuríem el següent. El que hauríem d'escriure és afegir zeros davant de l'1 i ficar la coma després del primer 0, com és el cas de
Si el que fem és elevar a menys 1, afegiré un 0 davant de l'1 i afegiré la coma justament després del 0, igual en el 0,01 i igual en el 0,001. Un cop hem vist totes les propietats, anem a veure un exercici que és reduir a la única potència. Què passa? Que aquí realment tenim diverses bases, és a dir, tenim per una banda la base A entre B i per una altra banda la base C entre D. Anem a veure com aplicar totes i cadascuna d'aquestes propietats que hem vist durant el vídeo per poder reduir a les dues úniques bases. Per començar, què és el que farem? Doncs sempre sabem que quan tenim multiplicacions i divisions hem de començar per l'esquerra i anar cap a la dreta. De forma que, si nosaltres ens fixem aquí, el primer pas que hem de fer ha de ser aquesta opció d'aquí. És a dir, aquest és el primer pas. En aquest primer pas, què és el que veiem? Doncs nosaltres tenim que són dues potències de mateixa base. Com tenim dues potències de mateixa base, el que podem pensar és precisament que podem sumar aquestes dues potències, de forma que A entre B elevat a 0 per A entre B elevat a 4 serà un A a la B elevat a 0 més 4, i 0 més 4 dona 4. El segon pas que faré serà agafar tota aquesta fracció. Nosaltres estarem dividint això, però què passa? Que nosaltres aquí tenim un pas previ, i és que resulta que el C entre D està elevat dues vegades, de forma que ho puc reescriure com un A entre B elevat a 4, i això ho dividiré entre què? Doncs, com és una base que està elevada dues vegades, farem la multiplicació, i tindrem un C entre D, on 2 per 4 és 8, per tant, això estarà elevat a 8. Aquesta base no és la mateixa, simplement la podem deixar així. Així, doncs, seguim. Ara multiplicarem aquest C entre D elevat a 3 a tot el que havíem descobert abans. Per tant, vaig a escriure aquí el tercer pas. Un cop tenim resolt aquesta multiplicació, què és el que veiem? Doncs que si nosaltres multipliquem això d'aquí, nosaltres al final estem augmentant el numerador, de forma que A entre B elevat a 4 per C entre D elevat a 3 es divideix entre C a la D elevat a 8. Ara bé, a l'A entre B no el podem ajuntar amb res, però el C entre D sí que té la mateixa base que el denominador. Així doncs, podem pensar que aquestes dues es podrien arribar a tatxar. O, com és la mateixa base, es podria restar. Si fem la resta de 3 menys 8, això donaria menys 5, que és això mateix que tenim aquí. Però què és el que sabem? Que aquest C entre D elevat a menys 5 és el mateix que fer 1 entre C entre D elevat a 5. Per això és pel que he deixat aquesta forma de la fracció. Per últim, anem a veure l'últim pas de tots. Si nosaltres ens fixem en això que tenim aquí, què és el que veiem? Doncs veiem que nosaltres estem dividint aquest resultat que havíem obtingut, és a dir, a l'A entre B elevat a 4 entre C entre D elevat a 5, li estem dividint aquest parèntesi gegant. Quines propietats sabem? Doncs que nosaltres això ho podem separar en dues potències diferents. Així doncs, anem a escriure-ho per aquí. Anem pas a pas. Bàsicament, nosaltres podem pensar que aquesta cosa que s'està dividint es pot pensar com una fracció, però abans el que hem fet ha estat pensar que aquesta multiplicació hem posat l'exponent a cadascun dels integrants del parèntesis. Això ara ho passem en el denominador i sabem que aquest denominador està dividit entre 1, de forma que jo puc multiplicar com ve ser la part de dalt amb la part de baix i posar-la al numerador i les dues parts del mig i posar-la al denominador. De forma que a l'hora de fer-ho jo estic multiplicant A entre B per 1, que ho poso al numerador, C entre D elevat a 5 per A entre B elevat a 5 per C entre D elevat a 5, tot això ho poso al denominador. A l'hora de fer això, jo agafaré les parts que siguin iguals, és a dir, les dues bases d'A entre B, aquestes s'estan dividint, de forma que jo tinc un 4 menys 5, que és un menys 1. Així doncs, quedarà en el denominador com un A entre B elevat a 1. D'altra banda, les dues parts que són C entre D, al final les dues queden en el denominador
i queden multiplicades. Com la base és la mateixa, els exponents se sumen, deixant c entre d igual a 10. Així doncs, el resultat final queda com a 1 entre a entre b per c entre d i el c entre d elevat a 10. Espero que el vídeo s'hagi entès, que us hagi servit i us deixo aquí un petit exercici on podeu trobar el resultat final, que és aquest b entre a. Espero que us hagi servit el vídeo i ens veiem en un altre.